Bhutan, també coneguda com a la terra del drac del tro, fent referència a que és la terra de naixement del drac de Yade, propi de les cultures dàrmiques de Tibet, Bhutan, que després s'han estès a la resta de cultures budisto-dàrmiques com el xinès, la xinesa, la coreana o la japonesa. Sabeu quin drac dic. Aquest és el malnom de Bhutan, el país que vos presento avui, que crec que m'estic anant per les branques. Bhutan és un país que tradicionalment al llarg de segles i mil·lennis, com qui diu, i després d'haver viscut l'ocupació d'altres cultures com la de l'imperi mongol, és una federació de diferents petits regnes medievals, que són, jo crec que encara es pot argumentar que medievals fins a cert punt, fins al dia d'avui, tipus Suïssa, és a dir, una sèrie de cantons que s'hi organitzen i s'hi alien per els seus interessos comuns. Diversos conflictes fracassats en l'imperi britànic els van ajudar a entendre, al llarg del segle XIX, que el millor que podien fer per la seva supervivència és intentar estar en bons tèrmins amb el Regne Unit, intentar dur-ho el millor possible amb ells. I això va ser fins a tal punt que en un moment atès, un dels monarques bhutanesos d'aquesta federació, Ujien Wangchuk, va assistir l'imperi britànic a l'expedició al Tibet l'any 1903 i 1904, una expedició que tenia com a objecte instaurar un altre estat coixí, allullant-lo de la influència de l'imperi rus i la seva proximitat a la seva gran joia de la corona, la colònia de l'Índia britànica. A Nguyen Wangchuk aquesta assistència li va aportar prou influència com per esdevenir-hi el monarca absolut de l'indret, tant per l'aprovació del públic que s'hi va saber dur bé en l'imperi britànic i aconseguir favors per part d'ells, i també per l'aristocràcia no podia sortir de la seva estupor quan varen veure que venia galardonat i que portava moltíssimes coses positives per a Bhutan, la seva activitat, aliança amb el Regne Unit. Evidentment, el que vàrem presenciar aleshores va ser com un estat medieval, per dir-ho d'alguna manera, esdevenia una monarquia absoluta a principis del segle XX. Terra completament aïllada del món fins al 1974. Monarquia parlamentària només des del 2008. I aquí faig un incís. A mi no me pots dir que has estat aïllat del món fins a 1974 i després que me diguin no, la gent no va voler la democràcia quan aquest monarca la primera vegada que els va proposar i tal i qual, no? Volien un monarca absolut. I jo, clar, me trobo sorprès perquè jo tenc certa resistència a creure en aquesta mena de coses. I quan he estat fent recerca sobre aquest país sí que m'he trobat amb força freqüència aquesta idea de que hi va haver molts de bhutanesos que se'ls va proposar la democràcia i la varen rebutjar, volien continuar amb el seu monarca. Jo no sé si res d'això és veritat, jo no me fido de les fonts i també ho dic per com de molt m'ha costat fer el vídeo d'aquest país. És molt difícil tenir informació contrastada. També cal dir que l'esclavatge va ser prohibit l'any 1958, cosa que ja em sembla molt greu, i no van tenir moneda pròpia fins al 1960. Evidentment, tot això formant part d'una xarxa de reformes que segurament el que pretendrien seria algun apropament amb el món occidental. Practiquen sobretot el budisme, amb un 78% de practicants habituals com a religió d'estat, havent incrementat moltíssim respecte de fa unes dècades. El budisme es practica per prop del 18% de la població, però si mireu a Wikipedia veureu que les dades de que abans l'hinduisme es practicava una mica més, si hi ha hagut una mena d'increment d'una religió per l'altra. Després tens que continua mantenint-se la religió pròpia de la regió amb un 2% de la població, el Bon,
i després de manera més residual es practiquen altres religions, sobretot abràmiques. Tens un 0,5% de persones que practiquen religions abràmiques, ja sigui cristianisme, islam. Jo entenc que aquí també se diluiran un poc les altres possibilitats. Només hi ha l'oficialitat d'una llengua, el Tsonga, que és una llengua dàrmica, ariana, també indoeuropea, que és molt difícil determinar el percentatge total de la població que la coneix, però és l'única llengua d'aquest estil, a part del nepalí, que va aparèixer posteriorment al sud del país, que té tradició escrita. I aparentment altres llengües que tenen un alt grau d'intangibilitat amb aquesta comparteixen aquest sistema escrit del Tsonga, alhora que no tenen el seu propi sistema escrit o el que sigui, i d'alguna manera hi ha una situació estranya per determinar els percentatges reals de parlants o si hi ha continuum, perquè lògicament hi ha d'haver continuum perquè són de la mateixa família i s'hi han format allà, per la qual cosa aquestes petites llengües no acaba d'haver un punt clar en quin moment acaba o comença el bhutanès. Aquestes petites llengües no acaba d'haver un punt clar en quin moment acaba o comença el bhutanès, el Tsonga. Per exemple, tenim un 25% aparent de parlants de Sikkim, i aquests parlants de Sikkim tu no els saps posar en el mapa, però el que està clar és que estan completament a la part occidental del país. O sigui que l'experiència percentual deu ser molt més gran en aquella banda del país. És molt difícil entendre'n res. És molt difícil treure'n res en clar i simplement vos ho faig saber. És vera que pensava que era molt més difícil fer una illa del Carib per la manca d'informació que un pot tenir. He tingut moltes dificultats per fer aquest país, lots, vos ho dic de debò. També he de dir que hi ha altres coses que no acaben d'estar clares. Per exemple, sembla que l'anglès té una rellevància bestial en la població, perquè en el sistema educatiu sembla tenir cert grau de vehicularitat, però després veus, o aparentment hi ha informacions contradictòries que diuen que el coneixement de l'anglès a Bhutan és ínfim. Aleshores, també, molt difícil determinar el coneixement total d'anglès. No tot són coses estranyes i un poc escalifradants pel que fa a Bhutan, de fet. Se'n poden dir moltíssimes coses bones. Una d'elles és que és l'únic país del món que pràcticament no produeix emissions del carbó. Ans al contrari, són negatius en el tema, o sigui, tenen un efecte positiu davant el desgast del que produeixen altres països, és a dir, milloren en lloc d'empitjoren la situació, no estan en una posició neutral. És interessant veure que la Carta Magna de Bhutan fa jurar i comprometre la població a mantenir sempre el 60% de la superfície de tot el país com a superfície forestal. O sigui, un 60% de la superfície de l'estat han de ser boscos. Els mataders estan prohibits sota pena de presó. Una mica la resposta ecologista definitiva, si em demaneu a mi. A més, que no se m'oblidi, bàsicament l'única manera admissible d'adquirir aliments és a través dels agricultors quan porten els seus productes al mercat, per la qual cosa no et queda més remei que menjar 100% orgànic. Com a dada interessant, Bhutan, com altres països del mateix grup cultural i religiós, així com lingüístics, de la religió, tenen certa tendència a una certa de matriarcalitat familiar. A Nepal també passa moltíssim. Les dones són les caps de família i tradicionalment les que prenen les decisions també, gestionen l'economia, etc. A diferència de les cultures d'origen asiàtic més patriarcal, en el qual les dones una vegada es casen van a casa del marit en la família d'ella a Bhutan, passa a l'inrevés. Són ells els que han d'anar a la casa d'elles. Mireu, per molt matriarcal que sigui, no crec que sigui gaire feminista. En lots, Bhutan, un país en el que m'encantaria anar, un país que només admet 40 turistes l'any. Fins la següent.